Com podem actuar enfront del maltractament a un centre residencial, a una residència? Tenim tres grans actuacions, diguem, prevenció, detecció i actuació. La primera ha de ser la prevenció, és a dir, procurar que ja no se doni el maltractament. I com ho podem fer? Promocionant el bon tracte. Com podem promocionar el bon tracte a una residència? Tenim diferents actuacions. Podem fer accions de sensibilització cap als professionals, podem fer formació contínua, podem fer i s'ha de fer formació contínua, hem de tenir guies o manuals de bon tracte cap al resident i sobretot hem de treballar per instaurar un model d'atenció centrat en la persona. En aquest tipus de model, la persona és l'eix central de totes les actuacions. Se té en compte la seva autobiografia, les seves preferències, els seus interessos, les seves necessitats i s'entén a la persona com un conjunt, com un tot biopsicosocial i, per tant, volem cobrir totes les seves necessitats. En el model d'atenció centrat en la persona és la protagonista del seu pla d'actuació i d'intervenció. Després, això seria a nivell preventiu. A nivell detecció, hem de fer formació perquè el personal sigui sensible segons quin tipus en aquestes situacions i hem d'informar-los sobre els indicadors de risc i els senyals d'alarma que ens han de posar en marxa per tal d'actuar. I a nivell d'actuació, un centre residencial ha de disposar de circuits i de protocols d'actuació que siguin clars i que ens permetin donar una resposta ràpida i eficaç, és a dir, que el professional no tingui cap dubte d'on denunciar, com i quin tipus d'actuació fer per aturar el més aviat possible una situació de maltractament.